professor. I un gran home. Un home que el sentia el català, perquè ell era físic. I treballava en una fàbrica, treballava al nord d'Espanya com a físic. Però va deixar aquella feina cobrant per venir aquí a fer el català sense cobrar. Que ho sentia, sentia la llengua. Feia com a conferències a classe, tipus conferència. I nosaltres preníem nota del que ens explicava. Que va ser part de la nova llengua catalana. Ha canviat molt el català. La boca neutra. Vull dir que sobretot la boca neutra i els accents. Accent acut o greu, obert o tancat. Això en castellà no ho tenen. Més complicat el català, amb els accents. Com que el meu oncle treballava amb ell, érem amics, diguéssim. Érem un amic de sortir d'excursions i molts dissabtes anàvem d'excursió amb ell. Anàvem al Figaró i Aigua Freda, anàvem molt. I a l'estiu ells se n'anaven al Pirineu Català, a l'estany de Sant Maurici s'anaven. Que per cert, el 18 de juliol no els va replegar allà dalt, perquè ja anava la segona quinzena de juliol. I aquell any van tenir una feina amb unes traduccions i es van retrasar. I va ser com va estar allà el 18 de juliol. Li agradava molt l'astronomia. I a vegades quan anàvem d'excursió, sempre anàvem el dissabte, perquè aquest diumenge podíem dormir. Quan tornàvem a la nit que es feia fosc, m'ensenyava sempre les constel·lacions. Aquest és el Carro, aquest és l'Ossa Major, l'Ossa Menor, l'Estrella del Nord. Li agradava molt mirar el cel.